¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La falta de cites per a les ITV són una qüestió transitòria. Gandia aconsegueix gran part de la finançació per al Gandia Arena. És un dels problemes que més cabreig s'està generant entre els conductors valencians, la impossibilitat d'accedir a una cita per a les ITV. El director de Citval, la empresa pública encarregada de les inspeccions tècniques de vehicles a la Comunitat Valenciana, Javier López Mora, ha vingut avui a Teresa Fort a donar la cara sobre aquest assumpte. Afirmava López Mora que tot es deu a una herència de l'anterior legislatura, que deixava en una precària situació d'ocupació als treballadors de les ITV i que ara està darrere dels molts problemes per a poder passar aquestes inspeccions obligatòries. La situació és una situació rebuda, una situació de que les coses quan se van fer la revenció no se van fer com deurien i és un problema estructural de falta de personal. El responsable de Citval planteja que no hi ha un camí curt per a normalitzar la situació en les ITV, donat que estan condicionats per la normativa pública i les seues garanties, però assegura que tot és qüestió de temps. López Mora planteja que en ningún cas està damunt de la taula del nou Consell el tornar a privatitzar les ITV i que tampoc poden derivar l'obligació de realitzar les inspeccions a tallers privats acreditats, perquè aquesta decisió dependria d'una liberalització que sols pot adoptar el govern central. És una situació transitòria. És una situació transitòria que s'ha fet des de set empreses que n'hi havia, de someses a 8 convenis laborals diferents, que han passat de la nit al dia, perquè no se n'havia fet quasi gens preparat, no se n'havia fet la preparació, i van tindre temps, que tenien 3 anys per a fer-ho, i no ho varen fer, i entonces m'han trobat una situació molt precària. Això són normes nacionals que tenen que vindre una autorització per homologar tallers, homologar un procediment. Són normes tècniques que tenen una regulació distinta, una regulació que és a part i és una regulació nacional, que ahir les competències són quasi totes d'autorització, són nacionals. El pabelló Gandia Arena torna a escena. L'alcalde José Manuel Prieto va avançar a nit en una entrevista exclusiva en Telesa Fort que estan assegurades les subvencions necessàries per a fer front a aquesta infraestructura destinada a albergar competicions esportives i esdeveniments de gran magnitud. Les subvencions se sumarien al 3,2 milions d'euros que aporta la Generalitat. Això sí, la novetat respecte a aquest projecte és que s'haurà de fer per fases. A banda de més compromisos de finançament que estic en condicions de poder anunciar en les pròximes setmanes i que van a donar viabilitat a una inversió que és de veres que anem a fer per fases, perquè l'obra pública s'ha encarit molt, la realitat de l'obra no és la del moment en què es va concebre el pavelló. Segons publicava el diari El Levante, en la seva edició de la Safor, durant la intervenció judicial per a desnonar a una veïna del carrer 9 de Piles, al cap d'un any d'impagaments de lloguer, es van trobar restes de més d'una trentena de gats morts repartits per tota la casa i en diferents estats de descomposició. El SEPRONA de la Guàrdia Civil ha obert una investigació per un delicte de maltractament animal. Els veïns portaven temps denunciant males olors i la deixadesa en la qual vivia la dona d'uns 60 anys i encara que la policia local s'havia presentat diverses vegades en l'habitatge, mai els havia obert la porta. De fet, fonts consultades per esta redacció han indicat que aquesta dona tenia la seva residència habitual a Oliva i no a Piles. Les investigacions de la Guàrdia Civil es centraran ara en la causa de la mort d'aquests animals per si podrien haver sigut enverinats, i aquest pròxim dilluns està previst que la dona preste declaració policial. Sé que això ja portava més d'un any de problemes, que en un principi ens pensàvem que era alguna cosa de salubritat en quant a olors, aquesta famosa malaltia que tenen algunes persones que acumulen restos de basura i demés, però el que no pensàvem és que anàvem a trobar-nos el que hem trobat.
Xicotet incendi el que s'ha registrat este matí a Daimús. S'han vist afectats restolls i restes agrícoles ubicades en sòl rústic en la zona de Rafalcaït, al costat de la carretera CB670. Per ara es desconeix l'origen. Això sí, les altes temperatures i la sequedat del terreny afavoreixen que es produïsquen este tipus d'incidents per qualsevol distracció, per la qual cosa les autoritats recomanen extremar les precaucions. De fet, la Direcció General de Prevenció d'Incendis Forestals de la Generalitat va prohibir les cremes agrícoles el passat 15 d'abril per aquestes condicions que augmenten el risc d'incendis. Frutas Amador patrocina els esports. Jornada històrica per al Club Atletisme Safor Teica, que competia este passat diumenge en la segona jornada del Campionat d'Espanya de Clubs en primera divisió nacional, la categoria de plata de l'atletisme espanyol, i ho feia amb els equips absoluts tant masculí com femení, i aconseguia la gran matxada d'acabar clavant els dos conjunts en la fase d'ascens a divisió d'honor. Això comporta dos qüestions positives. Per una banda, la de tindre ja assegurada la plaça per a la propera temporada en primera divisió nacional com a mínim, i la segona, la d'aconseguir lluitar per l'ascens en el cap de setmana del 25 i 26 de maig. L'equip femení aconseguia una magnífica actuació disputant cada prova al Cornellà Atlètic, un dels combinats durs de la categoria i que al final va aconseguir vèncer l'encontre amb un total de 210 punts front als 197 de les gandianes. Lluny quedar en l'atletisme del Sur, en Motril, amb 173,5 i el Barrutia de Vitoria amb 98,5. En categoria masculina, també es va lluitar per la victòria front a un gran com és el Celta de Vigo. Al final, els gallecs s'emportaren el triomf amb 199 punts pels 185 dels xics groguets, en tercera posició el Bahia de Algeciras amb 157,5 i tancava la classificació el AD Sprint de Madrid amb 143,5. Amb aquesta actuació, tant xics com xiques acabaven sent els millors segons de tota la competició i ara són cinquens de la general per a lluitar per l'ascens en Castelló el 25 i 26 de maig. Frutas Amador ha patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.